efectivament. Arriba la nit tot per comentar la primícia, sí, i l'actualitat, l'Esport 3 i el Canut t'esperen. Efectivament. Arriba la nit tot per comentar la primícia, sí, i l'actualitat, som el teu referent. Connecta't pels apassionats del món de l'esport, abans de dormir som el teu coixí, l'Esport 3 i el Canut t'esperen. Efectivament. Efectivament.